Bon dia! Avui serà el primer dia en què puc gravar un vídeo amb llum, més o menys com els que gravava abans, però sense el so ASMR, o sigui, ASMR, perquè m'ha d'ajudar el meu marit per poder-ho instal·lar tot, perquè jo soc un desastre, claríssimament. Les coses tècniques no són per mi, llavors he d'esperar com a mínim al cap de setmana perquè em pugui ajudar amb el micròfon, les coses del so, totes les aplicacions tècniques i els milers de caixetes de so i de coses que ell sap fer, perquè jo claríssimament en aquest cas sóc una boomer total. És com si fos part de la generació de les àvies, saps? Vull dir, és que literalment m'encanta tot lo de iaietes i de gent gran. M'encanta anar al Mauri, a fer la xocolata amb melindros o amb el croissant o amb el que sigui, amb totes les iaietes el diumenge. M'encanta anar a passejar per la Rambla a Catalunya o pel Poble Sec o per qualsevol lloc tranquil on hi ha aquest ambient tipus gent que només passeja o que està tranquil·la, sense soroll, sense masses, tot això. Llavors, és una cosa que sempre m'ha fet gràcia, però al mateix temps, quan, per exemple, se m'apropa una persona que no conec o em presenten a gent de la meva edat, o sigui, bastant jove, no la diré aquí perquè per YouTube hi ha gent rara, i és millor no dir-ho, però, vull dir, se'm fa raro, saps? Quan em diuen sí, vols sortir de marxa amb nosaltres, o anem aquí, anem a aquest lloc, o hi ha un concert, o coses normals de la gent de la meva edat. Per mi, no sé com explicar-los sense ser rara o maleducada, que jo sóc iaieta, vull dir, literalment m'agrada anar als cafès, a les grangetes, anar... És que fins i tot a la llibreria, encara que no sóc una persona de llegir, o sigui, de llegir novel·les, etc, perquè sóc més visual, m'agrada, sóc artista, o sigui, m'agrada tot el que veieu aquí, fer dibuixos, m'agrada pintar l'oli, pintar amb llapis de colors, fer retrats, etc. Pels que em seguiu a Instagram ja ho sabeu. I em fa molta vergonya i molta cosa explicar-los, quan no em coneixen de res, que no és el meu rotllo i que realment, si no fem coses de iaieta, no podrem sortir, saps? És molt estrany. O sigui, ja tinc amigues que, naturalment, són com tothom i surten i beuen i fumen i de tot, i jo ni bec, ni fumo, ni surto, en aquest sentit, i he tingut un nen petit molt d'hora, molt d'hora sobretot per Catalunya, perquè quan vas als Estats Units veus gent que té 18 anys i que té fills, però vull dir, per Catalunya bastant d'hora, quan totes les meves amigues doncs, encara estaven sortint de festa, etc. No? I és veritat que és una cosa doncs, això que no sé com dir-ho, com enfocar el tema de que potser seria millor si ens veiéssim de dia o per dinar o un aperitiu. I sempre estic com mig tímida i no sé mai com parlar, perquè, per exemple, també hi ha una altra cosa, que el tema de cotilleos i tot això, i de parlar del que passa gent famosa o del que passa per Instagram i totes aquestes coses, és que no en tinc ni idea, vull dir, no sabia ni que hi havia filtres d'Instagram, o sigui, ni idea, M'acabo d'enterar per un vídeo de la Juliana Canet que hi havia vídeos, o sigui, filtres de vídeo. Em sembla que la Juliana Canet, ara no ho sé qui era, però em sembla que era ella. Em vaig quedar flipant del que es fa avui en dia. O sigui, realment és això, sóc iaieta i sempre he sentit de totes maneres que visc en una època que és com si no fos la meva, com si jo fos de l'època modernista, renaixentista o del més enllà, literalment primitiu, o sigui, neolític i paleolític. I, i em sembla que això és perquè, pels qui no ho saben, també sóc bastant feminista i per feminista vull dir, estic molt, molt endinsada en el tema menstruacions, el que vol dir menstruar, perquè ara mateix es veu com si fos una cosa, no sé, saps, una cosa sanitària, una cosa com qui va al lavabo, saps? I per mi té moltíssim sentit profund i de la manera que em sento a cada moment del cicle,
canvio completament de personalitat, de nivells energètics, hi ha moments que, per exemple, abans de l'ovulació estic molt productiva, superenergètica, molt sociable, després de l'ovulació se'm passa tota l'energia, estic molt cansada, estic supersensible, endinsada, introvertida, no vull veure ningú, ningú potser no, però vull dir que sóc molt menys sociable, no vull conèixer gent nova i tot això, estic més tipus cara a cara amb una amiga íntima, un amic íntim i parlar de coses profundes i m'endinso i de vegades, vull dir, soc hiperdramàtica, però no tinc ganes de fer coses noves i de començar un nou quadre i coses així, sinó que sóc molt més passiva i molt... Passiva no, però... O sigui, sóc activa interiorment, diguéssim, en comptes de posar-me cap enfora. I és que són dues personalitats completament diferents i les hormones tenen moltíssim a veure. I una altra cosa que també volia comentar-vos sobre aquest tema és que la raó per la que he deixat de filmar durant tot aquest temps n'hi ha vàries, però la primera va ser al·lucinant. O sigui, és que no s'ho creuria ni Déu, És realment... Vaig arribar a Escòcia fa més o menys 2 anys pensant que només m'hi quedaria uns mesos i portem 2 anys. Una de les raons també va ser el Covid, que ens ha paralitzat completament, però després també és que, clar, el meu marit ha trobat una feina estable aquí, que li va molt bé, tenim una caseta amb jardí supermona i el nivell de vida on estic és bastant més accessible, diguéssim, o sigui, podem tenir una casa amb jardí de 2 pisos, super maco, el quart de bany amb banyera, tenim una tribuna gegant, bueno, és meravellós per un preu que a Barcelona, vull dir, o a les afores de Barcelona o a prop, vull dir, de qualsevol lloc on hi hagi supermercats i metros i trens i coses així, seria completament impossible, vull dir, ens costaria un ull de la cara. Llavors, clar, ens vam estar quedant i vaig pensar, bueno, doncs començaré a filmar. I va ser molt fort perquè el dia que vaig voler començar a filmar, primer el mòbil va i se'm mora. O sigui, funcionava perfectament i se'm mora al moment en què vull fer un vídeo. Va ser com un crit del cel, com si la vida em digués no filmis, no és el moment. S'ha acabat aquesta història, saps? I em vaig quedar flipant i vaig dir, és igual, continuaré, vaig agafar el mòbil del meu marit, que és més o menys el mateix, començo a filmar i veig que després d'haver filmat tot el vídeo, el so no s'ha gravat. No us ho creureu, però el micròfon, que és un micròfon super sensible, amb 360 graus, etc. de so, es va morir, o sigui, de repent no funciona el micròfon i em vaig quedar... És que, no ho sé, no ho entenc. Hi ha coses a la vida que passen que de vegades és que em sembla que són com missatges per dir-te has de fer altres coses. No toca fer això. Llavors ho vaig deixar anar durant 2 setmanes. Després vaig tornar a insistir pensant potser va ser una tonteria i vaig tornar a insistir, vaig comprar, només per provar, uns auriculars d'aquests que porten com un micròfon, o sigui, està en el fil, en el cable de l'auricular, i vaig, sense gastar gens de diners, comprovar que el so del mòbil encara funcionava i que només el micròfon. Gravo i sí, funciona, molt bé, començo a tornar a gravar el vídeo i després... Sí, és que això va ser al·lucinant, és que no s'ho creuria ningú. Se'm va morir l'ordinador. I fa 2 anys exactament que estic sense ordinador, no em puc comprar un altre ordinador. Era un ordinador car per suportar tot Adobe, o sigui, pesa, és supercarregós el programa aquest, i tenia de tot, Illustrator, tenia no sé quantes coses de quan feia disseny gràfic a l'escola, i ho vaig tenir gratis, llavors, res. O sigui, l'ordinador poder suportar tot això i un ordinador nou d'aquesta mena no me'l puc comprar. O sigui que he estat sense material per gravar durant 2 anys. I gràcies a Déu, gràcies a molts subscriptors i subscriptores que han anat comprant-me dibuixos o fent donacions o ajudant-me literalment aportant-me material directament,
he pogut comprar-me 4 coses per poder gravar i m'he comprat el micròfon i de tot, però he d'esperar, com us he dit, el meu marit que m'ajudi amb les coses tècniques. Però estic molt il·lusionada perquè això serà un canvi de poder gravar, de poder fer el que m'agrada. Ara sí, tinc un nen de 3 anys, gairebé 4, rodolant per la casa. Avui, ara mateix, és fora perquè se l'ha quedat la seva àvia, però segurament se sentiran sorolls, mentre es gravi, vull dir, és impossible. A més, aquí a Escòcia hi ha una cosa que jo no ho entenc, o sigui, jo em pensava que aquí al Regne Unit hi havia l'educació aquesta super estricta i tal, doncs gens. O sigui, per una banda m'agrada molt el tema que s'assembla bastant al tema Waldorf, o sigui, que és super hippie, liberal, tenen un hortet amb un jardinet i van regant les plantes i plantant les verduretes i fan sopa de carbassa a la tardor i cuinen allà i després van al bosc i agafen les castanyes, les pinyes, les fulles... M'encanta això, o sigui, realment és un paradís per nens petits i per adults, potser, però tenen 4-5 hores al dia, o sigui, és realment només al matí i des de superdora, o sigui, he de llevar el meu nen a les 6 del matí, que encara està dormit i està de mal humor, de molt mal humor, o sigui, per portar-lo al col·le és... de vegades l'he d'arrossegar, o sigui, realment es tira al terra, dona patades, o sigui, crida tot el veïnat em mira, perquè és superdora al matí, a més. I és impossible portar-lo a l'escola, de vegades és que realment he de comptar amb el meu marit perquè m'ajudi a portar-lo en braços a l'escola, de lo adormit que està. I és una cosa que no m'agrada gens perquè després et trobes que a les 12 és a casa un altre cop i per tot el dia. I després no se m'adorm fins a les 10. O sigui, això és un problema perquè realment després tens el nen a casa tot el dia i jo com a adulta i persona de nivells energètics més aviat baixos, naturalment, i ell a més té el síndrome aquest d'hiperactivitat, i sent nen i tenint 3 anys, i tenir-lo a casa tot el dia hiperactiu, tipus, vull dir, salta del marc de la finestra al terra, constantment, és que no és gens independent, no pots jugar ni un segon sol, és un martiri tenir-lo a casa tot el dia, cosa que, malauradament, i em sap molt greu això, l'he de deixar moltes hores amb l'iPad, o mirant un vídeo o el que sigui, i és horrorós perquè realment això, si visqués a Catalunya, que és on va néixer i on havia de viure i de ser educat, nosaltres tenim una educació fabulosa, o sigui, potser no és tan Waldorf i tan preciós, que sí que tenim Waldorf a Catalunya, però vull dir, les escoles normals, públiques o privades catalanes, tenim tot el dia a l'escola i després surts i tens el parc i està ple de nens i de mares i després res, doncs bany, sopar i és que, no sé, ho trobo tan millor que el sistema que hi ha aquí, que realment deixen els nens abandonats a casa tot el dia. A més, nosaltres no tenim cotxe, això és una urbanització i no hi ha res, i no hi ha ningú al carrer, a més plou tot el dia, o sigui que realment sortir fora no es pot fer res, no hi ha nens al parc, no hi ha res. I sociabilitza molt poques hores i això és una cosa que realment no m'agrada. Ara, una cosa que m'encanta d'Escòcia és les meravelles de parcs de gespa. Tot gespa, és com si fos... Imagineu-vos un paradís d'aquells de tipus... Quan us moríeu, saps? Allò que veus aquells camps de flors i de gespa amb el ventet que mou les flors. És que és realment això, Vull dir, és com un paradís, no us ho creuríeu. I el verd sembla que hagueu posat Photoshop, saps? És com neon, quasi, vull dir, és molt fort el verd. I ara mateix estic mirant a la finestra del jardí i tenim un jardinet a casa. A més, tenim una veïna que és tailandesa i té 2 nens petits que van jugant per la valla del jardí i és moníssim, vull dir, tenim una piscineta petita d'aquestes, perquè encara que plogui molt, de vegades fa bon temps i s'hi pot anar, i estar-se només a la tambona al jardí. Ja sé que això molta gent a Catalunya ho viu, però jo és que soc de Barcelona i ciutat, vull dir, no ho he viscut mai i m'encanta aquesta frescor
i tot frondós i natural, i després hi ha el bosc, però m'agrada moltíssim això. Una altra cosa que m'agrada molt d'Escòcia, la gent, a veure, no és Escòcia, és sobretot on estic jo, que no diré el nom, però és una urbanització molt mona, molt familiar, molt super segura, vull dir, pots passejar per les 2 del matí, els nens petits van sols, a l'escola, vull dir, és super segur, super familiar, i m'agrada molt la gent, lo simple que és hi ha un ambient, no sé, pots sortir en pijama al carrer, i et trobes a gent que va al súper en pijama, i vull dir, cap conya, I m'encanta, ho trobo boníssim, saps? Vull dir, a Nadal et trobes a gent adulta, amb el pijama de Nadal, no sé, amb els Pare Noels aquí, els pantalons estampats, ho trobo boníssim, i super naïf, i moníssim. I després m'agrada el tema de que, com a Nova York, aquí la gent és molt oberta, et somriuen pel carrer, tot és molt lovely, i a més, no sé, et parla la gent, si estàs a la cua del súper et parlen, i és com molt oberta. Nosaltres no som així, en tot cas, a Barcelona no, gens. Vull dir que no, ni tan sols conec els meus veïns, és super tancat, si no et conec no et parlo, bueno, és una cosa molt diferent. I també trobo que, comparat a Barcelona, i sempre dic Barcelona perquè canvia bastant de la ciutat a la vida de camp o d'urbanització, i és el fet de que no se jutja a la gent si, per exemple, estàs una mica en sobrepès o no vesteixes, vull dir que vas bastant tirat, per dir-ho d'alguna manera, no?, amb xandall i tal. No et jutja la gent, vull dir, la gent és molt simple, molt humil, vull dir, m'agrada molt el rotllo aquest, i m'agrada molt, i em sembla que el que faré és que em quedaré aquí mentre el meu marit tingui aquesta feina i aniré venint tipus 4-5 cops a Barcelona a l'any, quan s'acabi el Covid aquest, que ha sigut dificilíssim, vull dir, ha sigut... porto molt temps sense anar-hi, em fa molta pena. Vaig tenir la meva mare que va venir a veure'm per ajudar-me amb el nen i tot això, però no és el mateix, ho trobo realment a faltar. I la meva mare, si teniu el meu Instagram de Petit Sucre Blau, es diu Petit Sucre Blau, literalment, Barcelona, Petit Sucre Blau Barcelona, ho vaig canviar. La meva mare, a veure, jo normalment feia vídeos de Barcelona i moltíssimes fotos de Barcelona i tenia carpetetes, i les vaig posar a l'Instagram en plan homatge a Barcelona i a Catalunya, a molts llocs de Catalunya diferents, perquè m'encanta, i fins i tot, vull dir, la Barcelona antiga comparat amb la Barcelona d'ara, perquè tinc llibres de l'Ajuntament que són una meravella, que t'ensenyen cafès tipus modernistes preciosos que ja no existeixen, o les boques de metro modernistes, vull dir, m'encanta, m'encanta, el modernisme m'encanta. I bàsicament, ara el que faig és que li dic a la meva mare: escolta, tinc aquesta adreça, vés aquí o vés allà, i em fa les fotos i els vídeos i els penjo, però trobo molt a faltar aquesta cosa de descobrir els petits llocs, els petits cafès que han obert, l'ambient de Barcelona i amb les superilles, que qui no em conegui no ho sap, o sigui, estic enamorada de les superilles, de lo maco que queda tipus els xamfrans, en comptes de ser tot un munt de motos i motos aparcades, de cotxes aparcats i de tot aquell soroll visual que hi havia, ara tot quedarà molt net, amb totes les cantonades quedaran netes, amples, amb espai, i tot ple de verdet per tot arreu, i a les cantonades hi haurà un gran cafè amb un toldo. És que m'agrada molt, m'encanta, vull dir, soc una superfan. Han fet... hi ha una superilla a Sant Antoni que m'agrada moltíssim, que encara no està completament finalitzada, però hi han posat totes les torretes, és que queda tan, no sé, tan convivial i tan d'anar-se'n a passejar amb tot un munt de flors i de plantes i els arbres, els ocells cantant. Han obert, perquè abans l'Eixample el problema que teníem és que, encara que fossin aquestes grans avingudes d'arquitectura modernista, preciós, eren només oficines i no hi havia vida de carrer, no hi havia petites botiguetes i cafès i coses per passejar. Sí que n'hi havia algunes, però vull dir, no tant. I llavors trobo que ara estan venint petits comerços, petites botigues, petits cafès, petits restaurants,
i la gent es va passejant pels carrers i dona un ambient super romàntic i super agradable que m'encanta. És molt més vivible i tot queda molt més com net i ben posat i ample, no sé, molt espaciós. És que m'encanta. I en fi, que no vull allargar-me 3 hores amb el vídeo, però era un vídeo com de benvinguda a mi mateixa un altre cop al YouTube i sobretot explicant què havia passat i per què no havia pogut filmar i com és que estic aquí, etc. I pels que vulgueu l'ASMR, no hi ha cap problema que tornaré a gravar els vídeos amb les llengües, en català, francès, anglès, però m'ha d'ajudar el meu marit, perquè jo soc un petit desastre i no entenc com funciona. Així que us faig un petonet i fins després.